dia em dic Bruno i per Nadal hem fet una espelma de Nadal i un espelmatori de Nadal. Hem, primer de tot, els materials que necessitem és fang, macarrons, purpurina durada, spray durat, una espelma i un plat vermell. I per fer es fa una rodona amb fang, després es pinxa els macarrons i després es pinta de durat i se'l posa a sota a purpurina durada. I després de tot es posa l'espelma de Nadal a sota de l'espelmatori. Bones festes i adeu!